presentació, un llibre, sí. Vull dir que... Fa anys d'altre, Fa anys de l'altre, i va ser el Polenou, a Barcelona, que em recordo un dissabte al matí. Dissabte, sí. I és... Em fa il·lusió per moltes coses. Primer, que fa Vic, allà em vaig fer de llibreter, per la qual cosa combines la presentació d'un llibre i, a més, d'un amic que jo a l'època, com vaig deixar ja ho feia a mitges quan era a la talla, però després, quan em vaig incorporar a Nació Digital, que baixava a treballar a Barcelona, va ser de les primeres persones que vaig entrar en contacte amb ell en el món laboral, i que he de dir que va ser de les poquíssimes persones, que les podria comptar amb els dits de la mà d'un manc, que em va tractar amb respecte, tot i venir d'un digitalot de comarques, que no sabia. I a partir d'aquí sempre ens hem divertit molt perquè certament hem tingut, jo diria, i goso dir, i em presumeixo, me'n vanto, de tenir un punt de sentit de l'humor, vaja, molt coincident amb el Pep, d'acord? A part d'altres gustos, És millor no dir en públic. És millor dir en públic, però és veritat. Per tant, em fa moltíssima il·lusió poder presentar aquest llibre. I a més em fa molta il·lusió perquè, ostres, tenim un col·lega que li han donat el mateix premi que al Pedrolo, no? Doncs és una cosa que la raó també. Que la raó també. Però vaja, home, és il·lusió que li donessin un Prudenci veterana. I a més em fa encara un triple component d'il·lusió perquè l'endemà mateix, que va ser anunciat i li donaven el premi, 2 dies després vam coincidir el programa de la Nierga. D'acord? I ell no podia explicar gaire cosa del llibre, ho tenia tot embargat, etc. Però sí que referia una qüestió que jo personalment sempre he tingut un punt de mania, que és la nostàlgia. Recordes? I clar, em va sortir la vena aquella de dir jo la nostàlgia no miro enrere ni per agafar impuls. Recordes? Que vam riure molt, la Gemma va riure molt. Exacte, no? Allò tothom, que havia el Rafa, i deia no, la nostàlgia, que i tal, això ens ajuda. Evidentment que era una exageració perquè si som el que som és que venim d'una història i d'una nostàlgia que ens ajuda. I aquí està la gràcia. De fet, he de dir que el llibre m'ha canviat molt la perspectiva, perquè també jo també estava acostumat a un tipus d'una literatura. Em feia una mica de por llegir-lo, perquè els llibres anteriors de Pep són llibres molt elèctrics. És a dir, són llibres molt ràpids, llibres amb un punt mordàs, divertit, fins i tot molt àcids i amb un punt de mala llet. Vaig pensar, hosti, convertir una novel·la i que a més ha estat premiada parlant del Pep, em feia una mica de respecte. I cavíem. I la veritat és que és un canvi estructural narratiu, però alhora mantenint l'essència del que és escrit per al Pep. I a més, amb uns components, jo entenc que autobiogràfics, si permets, amb un entorn molt determinat, que fan que sigui una novel·la que, si em permets la comparativa, no és una novel·la d'un vi, no és una novel·la d'un brandy, sinó que és una novel·la de vermut. I amb això què vull dir? Com que jo treballo en un diari de vins i em toquen a fer, aquí no em veieu, doncs soc un expert en vins ara i en vermuts a l'hora de fer les presentacions i explicar-ho. O sigui, una cosa que he après dels vermuts, que és una beguda interessantíssima, és que el bon vermut te'l prens, és agradable, és fresc, però quan te n'adones ja t'ha agradat. Ja t'ha fotut. El vi et va avisant. El vi és més honest en aquest punt. En canvi, el vermut no. El vermut ja quan t'avisa ja has fet tard. I és una mica el que passa amb aquesta novel·la. Que tu la comences a llegir, d'entrada, el preàmbul, la catifa d'entrada, és una catifa molt dura, tot i que, si em permets, amb un personatge que, evidentment, compartim molt el seu diari, és el Hulk, no? Diguem-ho així. És l'únic spoiler que faré, però hi ha algun altre que em guardo durant la pregunta. Però sí que quan comences a llegir el llibre, d'entrada és un colpidor, després com et va penetrant en una atmosfera d'una ciutat abans que hi hagués l'eclosió de Secrets de Família, per entendre'ns, i en un ambient que, carai, molts de la nostra generació s'hi poden veure perfectament identificats. I entens moltíssimes coses. Entens moltíssimes coses que t'han passat a tu a través de la teva família.
moltes, però a més d'una manera molt plàstica, molt fàcil, molt entenidora, molt mangívola, però que alhora acabes el llibre colorit, acabes el llibre marcat, perquè les qüestions que hi aborda no només és una qüestió d'un homenatge a una dona que trobo que és immensa, tio, quina àvia, tio. Déu-n'hi-do, Ostres. Però també te n'adones que no era l'única, que és a través de la Rosita que veus les centenars, milers de Rosites que hi van haver-hi en aquella època. I fins i tot com el teu avi, que ara ho dèiem fora, que eren persones que no estaven acostumades a expressar els sentiments d'una determinada manera, que tenien aquest punt crític sempre, punt allò desmenjat de... Eren trolls de Twitter abans de Twitter. Exactament, allò de... Perquè, ostres, a l'ambient opressiu, la història que arrossegaven, l'experiència que havien patit, no els permetia entendre'ns com ara ens podem entendre. El canvi social que hi ha hagut en els últims 40 anys queda, jo crec que perfectament reflectit a les pàgines d'aquest llibre. I a més això, insisteixo en aquesta tesi del vermut, quan l'acabes, no és que quedis colpit i et fotis a plorar, no, enteneu-me, sinó que et marca perquè et desperten moltíssimes finestres. Moltes carretes de records que tu creies que podien ser banals o que la casualitat va voler que et passessin a la teva família o que precisament eren detalls que no havies pensat mai que et formularien un concepte del que era la vida i del que tu ets el resultat d'aquesta vida, d'allò que t'han ensenyat, del teu entorn familiar, no? I ho veus en aquest llibre, que s'explica, i s'explica d'una manera, jo crec que molt interessant, però, ostres, sobretot això, colpidora, però sense perdre ni un punt de sentit de l'humor, ni una revisió del costumisme. Trobo que és genial, d'acord? Que això trobo que el jurat aquí ho ha atinat molt. I, d'altra banda, buscar aquella complicitat amb una intergeneracional, sobretot amb alguns que han compartit un concepte de família que no és el concepte de família tradicional que estem vivint avui dia. I aquí és el que trobo la gràcia d'aquest llibre. Per tant, vaig gosar, perquè aquest llibre, jo abans, quan me'l va enviar l'editorial, arribo a casa, començo a llegir, passa la meva dona per allà, filòloga, diu, què és el de Prieto, aquest, el de Prensa Bertana? I ja el vaig veure, prou. Se me l'endú l'endemà. Dic, escolta, en què l'has vist? Sí, l'he agafat per llegir-lo a l'institut perquè fem la mitjana de lectura i tal. I va encantada. Llavors la meva sogra. Però la meva sogra se'l va anar a comprar i dic, no, te l'has de comprar? I perquè jo me l'he de llegir, saps? I vull dir que no. I ja pensant, dic, aviam, per on... I la veritat és que, a més, la lectura és ràpida. És molt ràpida de fer. No, o sigui, és difícil que t'hi encantis perquè el llibre també té aquest punt absorbent que jo crec que és molt difícil de que vull dir una novel·la ja comenci a absorbir. S'ha publicat tant i s'ha escrit tant que és difícil. En canvi, en aquesta ocasió se n'en surt, no és que se n'en surti, no, és que jo trobo que té una tècnica molt determinada, fins i tot, goso dir, una mica per efecte de professió seu, molt audiovisual. Si permets, Sí, totalment cert. I això és de dol. És a dir, és un nou format, assaja una mica amb el nou format, sense deixar de ser una novel·la, però sí que una novel·la molt contemporània. No moderna, no contemporània, és a dir, del dia. Pensada, sobretot, amb uns nous formats d'homes més vidents que no pas sapiens. I això facilita molt les coses. I a més facilita molt les descripcions, les comparatives i fins i tot les bromes i comentaris que ajuden a acabar de rodonir alguna seqüència, alguna sèrie, fins i tot de desengreixar alguna situació, jo crec que és una mica dura. Per tant, llibre absolutament recomanable, us ho passareu molt bé i a més té la virtut això de descriure i fer una radiografia del que érem per entendre molt bé el que som. I aquest llibre és un manual per entendre tot això. Gràcies per aquest llibre i gràcies per deixar-lo que me'l deixis presentar, vaja. No, gràcies a tu, home. Has expressat molt bé la manera que t'em conèixer. Clar, jo, com que vinc del diari de Girona, soc de Girona,
valorava molt la gent que venia del periodisme comarcal, perquè d'alguna manera em sentia igual. O sigui, jo a Barcelona, per mi allò era un monstre que encara avui ho penso, que és com... Ostres, gràcies per tot el que has dit. De fet, ja no només hi havia la circumstància territorial, sempre que hem coincidit, ens ho hem passat molt bé, la presentació d'aquell llibre que has fet referència, que era La teoria de l'imbècil, a Barcelona, que era una reedició del llibre, de fet. Ho van reeditar, que és el primer que m'ha passat a la vida. Volem reeditar el llibre? Dic, de debò? Que no hi ha més? No? I va ser molt maco. I aquest llibre en particular, justament com que és un llibre molt personal, estic com escollint ja a les presentacions amb qui m'hi porti bé, és a dir, gent amb qui tingui una química, perquè justament va bé que hi hagi aquesta doble capacitat de llegir el llibre des d'una perspectiva estrictament literària, però també és una perspectiva estrictament íntima, perquè és un llibre, com bé has dit, és un llibre autobiogràfic, amb molts elements de ficció, per això és una novel·la, de fet, perquè sí que he agafat vivències, he agafat percepcions, he agafat immersions vitals i les he ordenat, no? Les he sacsejat, com els martinis, i he intentat que tingués una estructura pròpia. De fet, quan vaig començar, el gran repte, clar, el llibre neix de la constatació a mesura que m'he costat. Ara tinc els anys que la meva àvia tenia quan vaig néixer, perquè vinc d'una mare molt jove, llavors vaig tenir una àvia de 48-49 anys, no? Quan vaig néixer. I va ser una dona importantíssima a la meva vida, em va criar ella, com s'explica aquí, i a mesura que m'he anat fent gran he anat prenent consciència, allò que has explicat també tu, no? D'on vens, hi ha circumstàncies que t'han semblat banals o no narratives de la teva vida, que quan ho mires amb la perspectiva de la duresa i de les teves vivències, dels teus traumes i de les teves experiències, t'adones que vas formar part, vas ser còmplice involuntari de circumstàncies que ara, que tenim un món amb un debat social molt més dinàmic, segurament no haguem passat al sedàs de l'observació col·lectiva. No? El meu avi era un home efectivament exempt d'una educació per l'empatia, per la sensibilitat, i aquesta absència d'una veritable sensibilitat i empatia va fer que en el fons implícitament fos un maltractador. Ell segurament no hi hagués posat aquest nom al seu cap, però la meva àvia va ser una dona molt oprimida, no? Castigada, estar tot el dia a casa, un home que es queixava quan sortia més enllà d'anar al colmado o anar al mercat. Llavors tots aquests elements, quan els mires des de la perspectiva adulta, prens consciència que va ser fill d'una circumstància que quan eres petit no tenies eines per analitzar, però des de la vida adulta sí que pots analitzar. I volia fer un homenatge a la Rosita convertint-la en totes les Rosites, allò que has explicat també, no? Volia que fos un llibre mirall perquè tothom té una vivència a casa que diu, ostres, això no ho vaig entendre en aquell moment, però quan mires de la perspectiva adulta m'adono que la meva àvia era pràcticament una superheroïna, no? Que pot ser a l'inversa, també, gràcies al llibre i parlant amb gent m'he donat compte que hi ha molts avis, no és una qüestió només competencialment de les dones, però sí que és veritat que les àvies també per una estructura patriarcal que hi havia en aquell moment, eren les que més, d'alguna manera, inhibien somnis i aspiracions i identitats per poder exercir de pilars de llars. No? En el meu cas, que és el que s'explica al llibre, amb aquest pròleg que has citat, una nit concreta que els meus pares se separen i els meus avis ens salven, diguéssim, no? d'un clima de violència domèstica, i el meu avi, malgrat era la força bruta d'aquell moment, no? És la meva àvia amb aquella mena de tendresa i protecció permanent el que es converteix en aquesta mena d'ideal. No? I clar, la meva germana i jo sempre l'hem percebut com la nostra demiurga vital, no? Que és una persona que pràcticament ens va ensenyar a viure. No? Llavors el llibre volia ser no tant una biografia de la Rosita i de mi mateix, sinó una ficció a partir d'allò que no vaig saber d'ella. O sigui, aquí he posat veu i he descrit les situacions que jo intueixo que hagués pogut viure si hagués parat més l'orella, si hagués estat més observador. I la intenció era fer una mirada parabòlica suficientment accessible per tothom, no? Perquè tu al final quan escrius de tu mateix o et fas autoficció o intentes partir de les pròpies vivències per fer una narració de ficció, sempre hi ha quan vaig començar a escriure que pensava, això aquí m'interessarà, no ets tan important, no? Però sí que em va semblar que si era prou hàbil com per agafar tots aquests elements, aquesta primera persona des de la vida adulta, que semblava un acte d'honestedat, no? I era prou, no sé si la paraula és sensible o prou intel·ligent narrativament parlant perquè pogués tothom veure-s'hi reflectit, em sortiria una bona novel·la. M'era igual si era poc fidel a la realitat, la qüestió és que fos una bona novel·la. I el costumisme en això era importantíssima, és a dir, una relectura del costumisme. La novel·la, si la llegiu, veureu que té una estructura basada en com funciona la nostra memòria. És a dir, si tu intentes narrar la teva vida,
tindrà una anècdota, després tindrà una altra, no? Vas davant, vas enrere, allò t'associa a un altre moment. I el llibre té una estructura curiosa, perquè no saps mai on ets, saps l'any que ets, però no saps quin dia ets, ni quin mes ets. Perquè és veritat que la memòria funciona així, no? Hi ha una cosa que va passar quan tenies 8 anys i dius, jo quan tenia més o menys 10 anys, dius aquest més o menys, o aquest més o menys poden ser 2 anys perfectament. I vaig pensar, és molt honest fer-ho d'aquesta manera, que el personatge adult, que és el que narra, vagi davant, vagi enrere, opini del que va viure, perquè si mantenia el punt de vista d'un nen, em trobava que el nen no podia arribar a quines conclusions. Llavors vaig pensar que era molt més honest fer-ho així. I l'altra cosa que vaig voler fer el llibre, abans has dit el defecte professional, era fer una història sobre els refugis emocionals, que a vegades són persones, però a vegades són coses, o són sentiments, o són gustos. El meu refugi emocional és el cinema. Llavors el llibre que fa és explicar la manera que aquest personatge ha de protegir-se del dolor exterior a través del que veu en una pantalla. Una mica Cinema Paradiso, però hi ha un moment, hi ha un diàleg, que el tiet li diu, veus, això que he de saltar en el temps, la novel·la passa del 83 al 87, però hi ha un moment que el narrador fa referència a una anècdota del 89, perquè li diu al seu tiet, era veure Cinema Paradiso m'ha fet pensar en nosaltres, i li diu, rei, la teva vida és Cinema Inferno. Això va passar de veritat. Tinc uns tios, que són 2, aquí és un, però eren 2 que feien la conya de que el Totó de la pel·lícula és massa feliç, aquest nano. La vida real és molt més dura, no? Però és veritat que jo soc fill d'un projeccionista de cine, el meu avi va ser director de fotografia de curtmetratges, llavors tinc com un llegat audiovisual que quan tu traces una línia dius tot això és tan literari, però ho has de saber ordenar. I d'aquí neix la novel·la, de voler agafar tots aquests ingredients que has viscut, vivències, percepcions, i sobretot captar una cosa en el llibre, per mi era importantíssim, que és aquells silencis. Les àvies dels 80, com les èpoques anteriors, eren dones acostumades a callar. I la meva àvia era una dona que parlava molt amb mi, i amb els fills, amb els nets, era molt xerraire, però era una dona extremadament curosa amb el que explicava d'ella mateixa i sobretot dels conflictes que tenia amb el meu avi. I volia capturar aquesta essència, aquest entrar en un lloc i que la baixi la veu. Que és quan ets petit, la vius molt directament. Jo hi vaig trobar molt en aquest cas. Nosaltres vivíem en un pis del carrer Ciutadans de Girona de renda antiga que tenia 8 habitacions. És a dir, ara és impossible, impensable trobar un pis de 8 habitacions sense haver de tenir 5 feines a la vegada. Llavors, clar, en aquella casa vivíem un munt de persones multigeneracionals, arran de la separació dels meus pares, la meva mare, els meus tios, la meva germana, i érem gent que ens vam trobar fent un simulacre de família, però sense parlar de cap de les circumstàncies que ens havia portat a aquella casa. La vida continuava, veníem d'un espai de violència amb un pare maltractador i no sé què, i tu deies la paraula, preguntava, el meu pare no sé què, sí, maco, sí, pum, i anem a comprar niatos que són fires. És a dir, era al·lucinant com aconseguien construir una mena de mur al voltant del trauma, de la violència d'on veníem. Llavors això va ser el que volia capturar com a atmosfera. És aquesta idea, quan tu ets gran i mires enrere i dius, ostres, per exemple, un dels temes del llibre és el dol perinatal. Però clar, el dol perinatal és una cosa que es verbalitza, que són llibres, però als anys 80, saber que havia perdut un fill agut a la casa, sobretot si era el gran, o la gran en aquest cas, crec que és el guapo que li pregunta, perquè si te n'has entrat a rasquillet difícilment podràs dir, a veure, iaia, seu, explica'm com va anar això de l'avortament. Llavors hi havia molts temes que, clar, tot en l'afany de protegir els nens no es verbalitzaven. Llavors un dia ets gran i penses, un moment, però com pot ser que ningú de casa sàpiga com va anar aquesta circumstància? I d'aquest penediment de no haver preguntat, penediment que no depèn del mateix, a vegades són perquè no teníem eines, neix aquest llibre, neix la voluntat de dir, imaginem que el meu cap viatja en el temps i té l'oportunitat de recrear totes aquelles circumstàncies i fer les preguntes correctes. Doncs el resultat és aquest llibre. És aquest intent de donar una veu a la meva àvia que no la va tenir mai en vida per al seu marit, perquè vivia en una ciutat petita, Girona, no sé si la coneixeu, però ara és molt lluent i tal, però als 80 era una ciutat de cortina en retirada, que dic jo, no? Tu anaves pel carrer i parlaves i algú feia. Encara passa una mica. Llavors, això també ho volia capturar. Vam viure en una mena d'univers estranyíssim, però ho vam normalitzar tant que ens ha semblat fins i tot normal no saber. Jo, per exemple, us poso un exemple. Jo no sé si a la meva àvia li agradava ballar o no. No ho sé, no li vaig preguntar mai. Sí que l'havia vist en alguna festa major, movia el cap, però no sé si és que s'inhibia i allà amb nosaltres i ella observava i somreia. Però
pot semblar una cosa molt frívola, però penso, realment vaig conèixer molt bé la meva àvia, però no la dona que hi havia darrere el càrrec, no? I això és el que vull explicar a Rosita. De fet, te'n surts, i si em permets, fins i tot quan acabes el llibre, és com si, no sé, una mica la sensació, com a narrador, haguessis com pagat un deute. Sí, un deute que tenia amb mi mateix fins i tot, més que amb ella, no? Perquè és curiós, quan tu tens... Ho dic sense acritud, vull dir, amb allò... Saps per què? Perquè quan tu abades al teu cap, quan tens unes vivències, tens una infantesa molt agitada, com és el meu cas, acabes donant més importància als esdeveniments que a les persones que els han protagonitzat. Llavors, vistes de la perspectiva, la meva àvia era una de tantes àvies que eren meravellosament ordinàries. Persones absolutament normals, però que van tenir l'èpica, van tenir la valentia, el coratge d'aixecar fills, nets, en unes circumstàncies adverses. Nosaltres érem... Girona sabeu que és una ciutat amb un producte interior brut molt alt, però no tinc el dubte que si algú baixava aquest producte interior brut era la meva família. És a dir, tot érem... Veníem... O sigui, a casa meva hi havia hagut una fàbrica de gel. Els meus besavis tenien la fàbrica de gel de Girona, i a més va arribar amb Zanussi, el negoci es va acabar, no? Però realment en el llibre hi ha un moment que es diu, no? En aquella casa es parlava de dues coses, de cinema i de diners, dels que no teníem, no? Llavors, aquestes circumstàncies feien que, clar, tu recordes les precarietats, recordes les discussions, però al mateix temps t'adones que la teva família a vegades la coneixes en funció del rol que tenia, però no en funció de qui eren ells, no? Jo me'n recordo, això estava una mica mig documentat al llibre, el meu avi era vampista, vampista del barri, es podia imaginar que el coneixia tot Déu. De fet, era en Mir, i encara ara em trobo gent pel carrer, tots el eren Mir, encara ara, imagineu-vos, va morir ja fa 10 anys. Però el meu avi un dia, a casa amb nosaltres estava forrada de fotos en blanc i negre, i un dia es va acudir a preguntar, aquestes fotos de qui són, d'algun amic de la família? I la meva àvia, baixant la veu, em va dir, són teu avi. I dic, què? D'aquest? Tot a l'escala. El que t'encorrejo. Sí, el que veu conyac cada dia mentre mira la novel·la, em deia ell. Me fa gràcia que les teves novel·les eren novel·les a seques. I diu, sí, però no li preguntis que no hi agrada parlar-ne. Llavors, al cap d'uns 10-12 anys d'aquesta anècdota que us acabo d'explicar, el Museu d'Art de Girona em demana una conferència sobre l'Associació Fotogràfica de Girona, que era la gran associació fotogràfica als anys 60, l'Antoni Barés, els van acabar sent cineastes. I me'n vaig a l'arxiu històric. I a l'arxiu històric em trobo l'Albina Barés, que és la filla d'en Bes, d'aquest senyor que acabo de dir. I l'Albina, en Míriam diu, tu ets el net d'en Mir, no? I es posa a riure, i t'han encarregat una conferència de la FIC, que és molt graciós, això. Ja ho saben, que ets net d'en Mir? I jo me quedo mirant i dic, no, això no m'ho han encarregat perquè faig crítiques de cine al diari Girona, i suposo que... I clar, diu, jo soc la filla d'en Barés. Saps què és en Barés? Dic, home, clar, el teu pare... Bueno, clar, de cop i volta m'atreu tot l'arxiu de la FIC i totes les fotos sortien junts. Perquè el meu avi havia guanyat premis, un d'ells amb aquesta foto a la portada. Llavors, tot això mai m'ho va dir. Llavors, me vaig trobar al Museu d'Art de Girona parlant del meu avi des d'una perspectiva que mai vaig conèixer des de la infantesa, sinó com a crític professional, com el meu avi amb Alzheimer, parlant d'ell, i el vaig anar a veure un dia a la clínica, a la residència, i vaig dir, saps que m'han encarregat una conferència de tu? I va dir, doncs devia ser curta. Que això t'he de dir que m'ha fet riure. Però vaig pensar, és increïble. És a dir, que no... El tio sabia el que jo em volia dedicar. Perquè la seva gran frase era, et moriràs de gana. Alguna raó tenia. Però és molt curiós. Sempre em va descoratjar fer-ho, no? Perquè ell es veu, i això ho he sabut en la vida adulta, com que va deixar de fer fotos perquè deia que havia de portar un plat a taula, bueno, molts plats, perquè tenia 2 bessons, que els motius, tal, va decidir que l'art era precari i se'n va anar a fer lampista, que deia que això sí que hi havia caixa, no? Llavors és curiós, no? El fill havia sortit crític de cine, els 2, perdó, els bessons, els 2, i el net també, i ell en canvi va passar la vida criticant la nostra decisió professional, però també per un sacrifici que ell va fer. I penses, tot això, quina llàstima no haver tingut la capacitat en aquell moment de tenir un debat franc amb ell, de dir, escolta'm, a mi m'és absolutament igual que ho detestis, però jo vull veure les teves fotos, que a mi m'ensenya molt negatius, no? I això crec que tota aquesta essència, això sé perfectament, i gràcies a aquesta novel·la ho estic descobrint, tothom té la seva història. De fet, quan les firmes que faig de llibres a Girona, sobretot, perquè tot soc, clar, em venen gent del barri vell amb la seva història, no amb la Rosita, amb la seva Rosita, no? Amb el seu pare, amb la seva àvia, el seu avi.
I és fantàstic. Exacte. Però és el que deies tu, que evoques coses d'un mateix, no? I crec que això és humà, no? De la literatura, que tingui aquest poder d'evocació col·lectiu, no? I que la història d'un mateix sigui igual als altres, també. Hi ha un personatge que és l'oncle, el tiet. Sí, el tiet. El trobo genial. Sí, bueno, és com... Trobo que és un personatge... I ara ens expliques, això és una fusió de dos. Sí, perquè quan vaig començar a estructurar el llibre, tampoc volia que fos tan igual a la meva vida, perquè al final penses, escolta, això serà... I jo tinc 2 tiets bessons, que ens portem 15 anys, els meus tiets. I clar, quan vaig arribar a viure a casa dels meus avis, jo tenia 6, per tant tenia 2 tiets de 21 anys, cinèfils fins a la mèdua, que em van agafar i em van, com Obèlix, no? Em va tirar dintre la... Llavors, fins al punt que ells ara no es dediquen a això, jo sí, és a dir, aquest és el nivell, no? I quan vaig començar a estructurar el llibre i vaig decidir alguns personatges que entraven, altres que no, em vaig donar compte que posar 2 bessons en aquella casa m'obligava a fer un llibre diferent. És a dir, perquè volia... El meu referent masculí van ser ells 2 a casa, però vaig pensar, ostres, és que són tan diferents entre ells els meus tiets. Són 2 bessons, aquests ni s'assemblen. Llavors s'assemblen, però no són idèntics. Llavors vaig pensar, hosti, és que si incloc els 2 personatges, crec que el llibre se'n va i necessito centrar-ho molt amb l'àvia. Vaig decidir fusionar-los i el nom de Toni respon que és el nom que jo m'havia de dir quan vaig néixer. Jo m'havia de dir o Antoni Lluís o Josep Maria. Llavors, Antoni Lluís algú va ser prou savi com per dir es puc gironí i m'ha posat Josep Maria com les 4 generacions prèvies de persones que hi havia hagut allà. I vaig passar a dir Toni el tiet, no? I ells 2 han llegit el llibre i els 2 s'hi han vist reflectits, per tant els hi vaig dir és el millor que podeu fer, perquè ho vaig agafar de cada un. No? Del que sí m'he quedat potser és un dels 2, que és en Josep, que és el més avispat, diguéssim, és encara una persona molt tímida i tal, però aquest contrapunt constant, no? Els fets del llibre, no? Sempre apareix poc, és com una figura gairebé, és com una consciència. Però trobo genial perquè dona molta profunditat a la novel·la. Sí, perquè a més és la mirada intermitja, no? És la persona que està vivint el trauma, o sigui, el nen se'n dona compte de la tranyina del trauma i aquest la veu des de fora i ho observa amb ironia, no? Diguéssim, el punt de ruptura ho observa amb ironia, que és el paper que exactament va tenir ella a la meva vida, no? Una vegada em van expulsar per pagar-me amb un altre nano a l'escola i em van dir castigat, no sé què, el típic, i quan els avis no miraven em va dir el cine, no? M'acompanya amb el cine. Era un salvavides. Era un salvavides. I era algú que va entendre, i encara és així, perquè encara parlem constantment, que ostres, el paper, la relació que té ella amb el cine és com la nostra, no? Ells ja ho veien, ja m'ho notaven, i llavors em van portar a veure, això sí, em van portar a veure pel·lícules que no em corresponien per edat, que això està explicat al llibre, i em van crear traumes legendaris. O sigui, la bronca més gran que jo recordo d'infantesa a casa post-separació dels meus pares és el dia que la meva àvia es va aixecar de matinada, perquè anava a dormir a les 9, i eren les 11, es va aixecar al lavabo, i què mireu? I estava mirant Psicosis. Llavors jo tenia 8-9 anys i va ser, però què esteu fent al nen, no? I efectivament no s'ha equivocat, vaig passar-ho fatal amb aquella pel·lícula. O sigui, al final ho tenia aquí, el Resplendor el vaig veure amb 11, llavors, o sigui, ells van dir, el nano vol pel·lícules, 2 passes, no? I clar, aquí neix. Per això el cinema en el llibre és un contrapunt permanent, no? Si us fixeu en el canvi d'any, el canvi d'any en el llibre s'introdueix amb les pel·lícules que es van estrenar cada any. Perquè la memòria visual d'un cinèfil es basa molt en això, no? A mi em dius any 85 i et diré El secret de la piràmide, no? Any 83, no? Brainstorm, no? El meu cap funciona per pel·lícules, no? I és per això que recordo moltes vegades amb qui estava i a on quan me pregunten una anècdota, perquè recordo perfectament totes les pel·lícules al cine i amb qui he anat, que tu dius, poca feina, efectivament, no em serveix de gaire aquesta informació, però per escriure llibres va molt bé. Llavors, realment bueno, m'arnava un pas amb el meu fill, no? Que encara recordo quines pel·lícules hem anat a veure junts al cine, quina va ser la primera, quina va ser la segona, Quines va dormir. a quines va voler sortir, encara me'n recordo que va voler sortir. Llavors, no, però això és bé perquè creava un pont de memòria entre els 2, no? No, per descomptat, ja has dit una cosa molt interessant. La gràcia dels personatges que és el que comentaves, que l'experiència t'havia fet oblidar el qui. I clar, és molt... Oblidar no, entenc, No, desdibuixar. Sí, ja ho has dit bé. Clar, hi ha un principi general, i això nosaltres com a periodistes ho sabem, a vegades més important del què és qui ho diu. Sobretot avui dia és més important qui ho diu. I de fet no és una qüestió, Nietzsche també ho deia això. No és important el que diu, sinó qui ho diu.
no? Sí, Perquè sí. aquí pots veure la intenció, el per què, pots veure moltes altres coses més importants que no pas el missatge. Clar, el fet de la Rosita ho agafo com a epicentre de la novel·la de tots els personatges. És que clar, hi ha moltes Rosites i expliquen també una manera de veure el món i de protegir el món d'una societat que sembla que hem oblidat, Absolutament. que fa 4 dies. Fa 4 dies d'això. És que això al llibre hi ha un moment que el narrador ho diu, no? Semblava lluny, Això t'ho pico. però en el fons... Sí, està aquí. Vull dir, Sí. són menys de 4 dècades. Exacte, és que històricament res, és una anècdota. I a vegades perdem aquesta perspectiva. Sí. I això, personalment, amb el llibre m'ha passat. El llegeix i dius, hòstia, és que tampoc estem tan malament. No. És veritat. És allò que dius... Mira, hi ha un personatge que exemplifica molt bé això, que és la meva mare, que és personatge del llibre. La meva mare em va tenir 18 anys. Llavors, la meva mare, durant anys hem tingut una relació molt tensa, de germans. Clar, és que amb 18 anys fins a l'estem tot el dia fotent. La meva mare, a més, som la nit i el dia en moltes coses. Em posa els nervis, és una eterna adolescent i em posa els nervis. Però, escrivint el llibre, clar, de cop i volta em vaig descobrir a mi mateix, aquest mateix que li ha retret tantes coses, escrivint la frase. És que no sé què m'esperava, no? Diu alguna cosa semblant, tenint en compte que aquella persona que pretenia que em salvés de tots els monstres del món tenia 23 anys. I quan vaig escriure aquesta frase, us podeu veure, imagineu-vos com de retard soc, quin retard, quin delay, no? Assumint algunes coses. Clar, és que la meva mare, què havia estat demanant mi de vida? Jo amb 23 anys no em sabia acordar la sabata, encara ja costa, i llavors, clar, el llibre m'ha donat una perspectiva molt genèrica d'elements. Clar, als anys 80, ser una mare separada a Girona, clar, jo era l'única a la classe que tenia els pares separats. Ara, en canvi, jo crec que donen punts que està separat. És a dir, jo me'n recordo les primeres reunions de pas a l'escola d'ell que la meitat estaven separats i els que estaven junts la gent desconfiava, duraran 4 dies. Clar, és una generació que encara ara, no fa tant, als anys 80, però ja ben entrats, quan algú se separava, era en una ciutat petita, era com, oi, què deu haver passat, saps? I era motiu de rum-rum, no? I és curiós perquè, efectivament, en algunes coses ha millorat, però en d'altres ens hem enquistat molt, no? Encara hi ha els prejudicis en algunes coses. Hi ha un element que he introduït al llibre que és episòdic, que és el SIDA. Jo encara recordo el primer cop que em van parlar del SIDA, em va aterroritzar el concepte. Saps? Perquè, a més, explicat per persones grans, us podeu imaginar, allò va semblar l'apocalipsi, no? No, si fins i tot ha matat en Freddie Mercury, imagina't a tu, no? És a dir, com si fos selectiu, no? És com una cosa... Però vull dir que realment, quan ho veus de la vida adulta, te'n dones compte de com és que això, no? I això no m'ho vaig empassar, no? És allò, no? Precisament, és que aquí és un bon antídot. Sí, intenta ser... De Girones n'hi havia moltes, de Rosets n'hi havia moltes. També. I de tiets també n'hi havia molts. I d'avis així. Sí. Era una generació perduda, en definitiva, per això dius, hosti, perquè no es podien dedicar a allò que realment volien i havien de buscar alguna cosa fiscal. Perquè a més era una generació de postguerra, els avis. Exactament. I el passar gana era un concepte molt viu. Ja vaig per l'última i així ja entrem. Hi ha una qüestió que el llibre jo crec que també ho reflecteix molt bé, i és que a vegades les històries les expliquen les terceres generacions. Sí, senyor. És a dir, és veritat, això. moltíssimes coses de les memòries històriques, és a dir, la visió de la vida dels avis, etc., ho estan portant a terme els nets, no els fills. Totalment. Perquè els fills estaven, evidentment, era una altra història, i el vincle de confiança es pot establir a més amb avis i nets que no pas en fa alguna mica, això. Però sí que és veritat que aquesta revisió valenta de revisar què és la figura de la teva àvia, què és la figura del teu avi, però és encara tantíssim, és una, com t'ho diria, és un acte de restabliment, de restitució, diguem així, i que normalment ho fan els nets. Sí, i a més és curiós perquè, seguint el fil que estàs dient, els nets tenim una educació molt iconoclasta. Ens hem criat amb còmics, hem criat amb pel·lícules, i ens dona una perspectiva com estranyament, com ho diria, llunyana i a la vegada propera, no? Bueno, ja ho diu, em robava els còmics, però perquè veia el personatge com era, durant el dia m'insultava perquè llegia còmics i a la nit, quan anava al llit, veia passar una ombra
com si m'hagués caigut una dent i anés a deixar-me, saps el típic? I s'emportava els còmics. I sabeu per què us vaig descobrir que se'ls llegia? Perquè feia aquella cosa tan insuportable. I clar, veia les pàgines grogues i jo li deia, però avi, si me'ls vols agafar, me'ls agafes, però no els llepis. No? I me'n recordo que ho feia. A més, quan no volia donar explicacions, feia aquella cosa de remugar. I clar, es llegia còmics de Daredevil, de Batman, que a mi em semblava una anomalia que aquell home, no? Però sí, perquè hi havia un poc reconeixement, no? dels dos universos. Però en canvi sí que hi havia elements. Per exemple, nosaltres érem una família que només ens sentàvem junts davant de la tele per mirar clàssics. Si sortia en Cary Grant, allò era més important que el Barça. Tots allà eren en Cary Grant. No? Hi havia actors que feien una crida col·lectiva. No? Cary Grant, Tyrone Power, Gary Cooper. Tot això era per veure-ho en família. Això és una cosa que em permet també, estàs fent una miqueta amb el cap, propietat abans, una de les coses que veus en el llibre per explicar això, i ara que estàs explicant això, és que abans les pel·lícules no és com ara que eren de Steven Spielberg. No. Eren de Cary Grant. Eren com si els fessin ells. Fan una de John Wayne, perquè tampoc eren John Wayne, eren John Wayne o en Fred Astaire. Però, per exemple, això hi ha un moment al llibre que he fet un gag, que ja sé que moltes generacions joves si ho llegeixen diran de qui està parlant, però hi havia dos tipus de pel·lícules d'en Fred Astaire. Les d'en Fred Astaire i les que sortia de la Ginger Rogers, que llavors eren les bones. Llavors, era com bé en un univers, no? I després hi havia actors que eren sinònim d'alguna cosa dolenta, per exemple, no? A Sílvia Cristel, pobra, que va morir, la Emanuel. Aquella senyora feia altres pel·lícules a part d'Emanuel, però és igual, si sortia la Sílvia Cristel, prohibida. Però és infantil la pel·lícula, és igual, alguna cosa deu passar. Eren capaços de deixar-te veure pel·lícules on massacraven una civilització, però si sortia un pit, a dormir. No? I després hi havia pel·lícules tabú, no? L'Exorcista era tabú, perquè hi havia el factor religiós. La meva àvia era molt religiosa, llavors l'Exorcista li semblava l'anticrist personificat. No? I és molt curiós, perquè tu creixes amb això i dones categoria de veritat. Hi ha pel·lícules que encara ara somric quan les miro, perquè recordo que van estar tenint dos rombos a casa, és a dir, no les podia mirar. No? I clar, jo me'n recordo perfectament, fixeu-vos, l'any 92 vaig anar al cine sol a veure Instinto Básico. I clar, la meva àvia va tenir la temptació de prohibir-m'ho. I vaig dir, ja, 16 anys, ja potser que ho anem esperant, no? Oh, és que m'han dit el teu tiet, el seu teu tiet, que no s'atrevia a dir-ho, I vaig pensar, home, és que no m'expliquis l'argument, perquè ella sabia els tempits, però no sabia què hi passava. I a més, la seva gran frase va ser que en Michael Douglas, el bo era el pare, que aquell no s'espollava les pel·lícules. Llavors és curiós, perquè és una generació que va crear, no?, com un relat. Per tant, tornant al tema que comentaves, jo crec que els nets hem acabat parlant d'això perquè hem viscut les dues cares, no? Aquesta mena d'alliberament cultural en què jo soc la primera generació, com ho ets tu, no? Que els còmics els van viure com una cosa underground i ara són cultura de ple dret. No? I ara és cultura pop, però fins i tot s'ha validat d'una manera crítica. No? Hi ha un cinema amb el que vam créixer que ara són clàssics. Ja. Jo ara quan vaig a fer xerrar a les universitats de cine i són nanos de 20-22 anys refereixen a Matrix com una pel·lícula antiga. Que a mi això em crea un trauma, que això sí que és un trauma, no? Però, bueno, és curiós. Va ser bé, i tu has dit Spielberg, que Spielberg va ser... Mira, ara, aquesta setmana que ve fa 40 anys de Regreso al Futuro, que és una pel·lícula que el llibre es parla molt. 40 anys de Regreso al Futuro. Però és una pel·lícula perquè ens la mirem amb aquest amor. No només perquè la vam veure quan vam créixer. Regreso al Futuro és una pel·lícula que va d'un tio que viatja en el temps per error, acaba fotent el seu pare fora d'una carretera sense voler i la seva mare s'enamora d'ell i no del pare. Per tant, si no aconsegueix rejuntar-los, ell no naixerà. Aquest és l'argument de Regreso al Futuro. Ja no es fan pel·lícules com aquesta. És un argument d'una incorrecció política, és a dir, piano, és a dir... I a més, la mare se li insinua al fill. I ell està allà com guitós perquè veu que la mare... Clar, jo crec que vam créixer amb un tipus de cinema que trencava tant, el dels 70-80, que ens va donar una perspectiva diferent sobre el nostre futur. No? Vam somiar que aquell era un futur possible. I per això els nets, que hem acabat, jo crec, els que ens dediquem a això, no van i restaurant, no?, la manera de ser. O sigui, mentre vaig créixer em vaig sentir un tio molt desgraciat amb la família i la vida que tenia, no? Aquest silenci. Però m'ho miro amb la perspectiva i sense aquest silenci no hi hagués la necessitat fisiològica, et diria, i moral, d'ocupar-lo amb una història narrada, no? I d'aquí ve que fes una novel·la a partir d'elements que no tinc, no? Perquè crec que realment ho necessitava. I aquest és el deute, segurament, no? No és només amb ella i amb mi mateix, sinó amb tota aquesta gent. La meva mare, que us he explicat l'anècdota aquesta,
Me'l miro diferent gràcies a una cosa que he escrit jo, que dius, ja té collons, haguessis pogut fer abans, no? I ella, per exemple, el llibre ha al·lucinat una mica, perquè hi ha coses de la seva vida personal que no s'esperava trobar en un llibre, tot i que l'estava avisat, però a vegades la noto que l'emociona aquest arc narratiu de la mare i el fill, que és subtil però també és important, no? I perquè crec que ens ha faltat mirar enrere... No, és un fil que està allà, sí. Llavors bé, jo crec que el poder de la literatura és aquest, no? Poder construir aquests mons, no? Que siguin accessibles per tothom. Una gran novel·la i us asseguro que paga la pena que us la llegiu, de debò. Us ho passareu molt bé. Estic que portaré totes les presentacions. Si algú vol fer algun comentari... Ningú ho ha llegit aquí, bueno, ja consta que una sí, però... N'hem parlat abans. T'he de dir que, mira, una cosa que m'has comentat tu, que m'ha molt dir a les presentacions, aquí perquè hi havia confiança amb ell també, però una de les coses que més em preocupava del llibre és, sí que en algunes entrevistes s'ha fet èmfasi en què és autobiogràfic, però en molts llocs no. Llavors, el maco de publicar-lo ha estat, quan he començat a voltar pel món, i la gent que no em coneix d'arreu llegeix, clar, es creu que tot és ficció. Això és fantàstic, perquè veig que funciona, malgrat no pensar que hi ha components autobiogràfics, no? I això era la gran por que tenia, clar, una cosa és tu, en el teu cap et funciona molt bé, clar, l'ensenyes. I no, la gent, sense saber... M'ha passat, l'altre dia em van fer una entrevista per un mitjà de Pere l'Ebre, clar, aquell paio no em va fer ni una sola pregunta sobre la meva àvia. Parlava de la Rosita, el personatge, clar, perquè no sap. I vaig pensar que bé, perquè m'està preguntant pels mateixos temes, no? I vaig pensar, és fantàstic, vol dir que el llibre has de trobar aquest camí, no?, perquè sigui una bona ficció, no? Per tant, ja és el truc. Bueno, el jurat Bertran ho va destacar, això. Sí. Si teniu qualsevol altre comentari... Si no, aquí n'hi ha per vendre. Exacte. Moltes gràcies per haver-hi. Gràcies per haver-hi. Gràcies, merci,